de casa, això és Atrapa amb si pot, i atenció que tenim un pot de 7.400 euros. Seguim amb els nostres fantàstics concursants de la setmana. Vull fer un aclariment. Perquè en el programa d'ahir Juan, i tenies tota la raó, li va tocar una pregunta que era sobre festivals i tu vas reivindicar que feia falta, que calia un festival del Baix. Un festival del Baix, i jo entenc per què el reivindicaves, perquè tu eres un home molt de l'Albà. Veritat que sí, això que ve d'Extremadura, Ell originàriament és d'Extremadura, però ell has captat molt bé l'essència valenciana i, de fet, aguaiteu això que està a punt de passar ara. Una Albà dedicada al programa Ja a punt, la tele dels valencians. Vull cantar-li un Albà ara que està l'estiu damunt, ara que està l'estiu damunt, per donar la enhorabona a la televisió valenciana, que es liu a punt. Molt bé! Bravo! Juan, mira! Bé! Aborronat! És que saps què passa? La cuna de l'Albà és el Puig. Correcte. Jo tota la vida he viscut al Puig. Ahí estava el millor cantador que ha tingut tota la història de València, que era Bailo, de Albaes. I tu vas a sopar, Albà. Que te cases, Albà. Que tens comunió, Albà. Enterro, Albà. Albaes en tots els puestos en el Puig. Home, és que les albaes són molt boniques. És veritat que ara s'estan reviscolant en molts pobles. Doncs anem a jugar ja, i a veure si fem avui una cosa èpica i que ells quedassi també una bona Albà. Va? Preparats? Vicent! Ai, no sabia això de Juan, que cantava tan bé l'home. I estava controlant-se la veu per no cansar-se. 120 segons per a tots. Li tirem! Temps, per definició, què portem en un moneder? Moneder. Correcte. I què es du en una cartera? Guillet. Molt